postura i a mi m'han deixat la part de sang i ferro, però bé, tots s'han de conèixer perquè a la història no tot és bonic. Parlava la Griselda d'aquesta creuada, que és una creuada que a mi m'agrada difondre, perquè és una creuada que no s'ensenya a les escoles, que no s'explica, que ha sigut la creuada amagada. Bé, com moltes guerres, comença amb un pretext, és a dir, el papa, com bé ens explicava la Griselda, estava preocupat perquè aquesta zona de l'imperi romà, Occitània, estava creixent una heretgia que cada vegada li feia més la competència a la seva església, Roma. Però, malgrat enviar predicadors, entre ells inclús a Santo Domingo de Guzmán, la cosa no s'aturava. Fins que llavors el rei, aprofitant l'assassinat del delegat papal, que realment no se sap qui va matar, però culpant les cartes es va desencadenar la creuada. Val a dir que des d'un punt de vista militar, el primer lloc que van anar a parar totes aquestes tropes baixades d'Europa va ser la població de Fires. Allà es van trobar que realment el poble occità, les poblacions occitanes, els ciutadans, no esperaven que hi hagués una guerra. Sí que veien el perill, però ells es pensaven que amb la paraula i una negociació tot s'arreglaria. Realment no s'havien preparat per la guerra. I aquesta era la situació de Bessiers. Aquí tenim una figura que a mi m'agrada molt també treure de l'animat, Ramon Roger de Trencavell, o vescomte de Carcassonne, 27-28 anys tenia, que tot decidit llavors se'n va anar a parlar amb el delegat papal, amb Arnau del Malric, per dir, escolta, podem evitar una guerra, podem evitar un vessament de sang? La resposta va ser, bé, nosaltres aquí hem vingut a arrencar una heretgia, entregueu per almenys 200 càtars, cremar-lo i marxarem sense tocar ningú més. Aquí va haver una resposta unànime de tota la població, catòlics, jueus, cristians, tots van dir que no. Bé, arribats a aquest punt, Ramon Roger de Trencavell va organitzar com va poder la defensa i va marxar cap a Carcassonne convençut que seria el segon destí dels creuats. I així va passar. De fet, l'assalt a Bessiers va durar ben poquet. Va haver un grup de cavallers que van sortir per una de les portes de la muralla per intentar atacar la primera línia enemiga, però n'eren tan pocs que van ser batuts en molt pocs instants. Però en canvi la porta aquesta va ser aprofitada perquè els creuats entressin. Bé, es van donar escenes realment esgarrifoses perquè es parla, i sabem que aquestes xifres a vegades en aquests punts de la història poden ser exagerades, però bé, la història ens parla d'uns 20.000 morts. Una de les anècdotes tristes d'aquí va ser que molts càtars i molta gent es va refugiar a la església de Santa Magdalena. I llavors va haver un grup de capellans catòlics, frares, que van rodejar l'església i fer una muralla humana per protegir-los. Els creuats no van tindre pietat ni d'aquests ni dels de dintre. És aquí on es va acunyar aquella famosa frase que alguns nobles li van dir a Arnau del Malric, el delegat papal: escolta, quan anem a Terra Santa sabem qui és l'enemic. Aquí la seva fesomia és la mateixa que la nostra. Com sabem quins són els bons i quins els dolents? I diu la llegenda, diu la història, que el delegat papal va dir: mateu-los a tots, que Déu ja coneixerà els seus. Bé, com deien, cap a Carcassonne faltava gent i els creuats cap allà. Amb aquestes, Ramon Roger de Trencavell, ell anava intentant convèncer, com ha dit molt Griselda, a Pere II, perquè fins i tot llunyanament no estaven emparentats. Va trigar ben bé un any Pere II en prendre la decisió d'agafar tropa i anar a plantar cara, i llavors Moret va perdre la batalla contra Simó de Montfort i va perdre la vida. No entrarem més en detalls d'aquests, per no allargar-nos, però realment aquesta batalla va marcar el punt d'inflexió, perquè llavors ja no va aturar ningú a Simó de Montfort.
Un altre dels episodis curiosos és la caiguda de Carcassona, perquè veieu qui tenia endavant el poble occità. Tornem a recuperar Ramon Roger de Trencavell. Torna a demanar parlar, parlamentar i intentar negociar la pau. Arnau de Malreny li torna a dir que sí, que vinga amb bandera blanca al campament i en parlarem. Ramon Roger surt de Carcassona, va cap allà amb bandera blanca i les tropes del papa la presen. El fan presoner i el van tancar i torturar durant 3 mesos fins que va morir. Aquest fet va motivar que alguns nobles fins i tot deixessin la creuada i tornessin a casa ofesos per l'actitud del delegat papal, perquè havia ofès l'ètica de la cavalleria. Una persona que té bandera blanca que demana parlamentar no es podia fer això, però no va aturar-se la creuada. De fet, un altre dels punts que hem de tocar, si parlem de la creuada dels càtars, és Montsegur, mal conegut com el castell de Montsegur, perquè de fet Montsegur en té ben poc de castell, tot i que les restes que tenim ara són molt modificades per guerres posteriors, però Montsegur va ser concebut com a temple. De fet, amb les excavacions que s'han fet, s'ha vist que la muralla ha sigut modificada en la seva construcció diverses vegades fins a lograr l'alineació que els perfectes càtars volien que tingués. Aquí tenim un altre dels tristos fets de la creuada, i és que Montsegur es va rendir. Allà era un problema, Montsegur, els que coneixeu, està dalt de tot d'una muntanya quasi inexpugnable, rodejada de barrancs, amb un sol camí d'accés, amb el qual, amb un setge, els de dalt no poden baixar, però els de baix no poden pujar. Hi ha episodis dels podaris bascos que primer defensaven Montsegur i quan a Montsegur se li va acabar l'or es van anar a llogar pels que l'atacaven i van aconseguir passar una catapulta a prop. Hi ha molts episodis, però el més sagnant és que quan es va negociar la rendició i va ser acceptada amb la condició de respectar la vida de la gent, la majoria de la tropa defensora van ser venuts com a esclaus i els càtars van ser cremats tots junts en una foguera, el que ara coneixem com el Prat dels Cremats, on hi ha aquesta estela que allà guarda un trist i silenciós homenatge. De fet, Simón de Montfort no va veure la creuada acabada, sinó que ell va morir el juny del 1218. També és curiós l'episodi de la mort de Simón de Montfort. Simón de Montfort, a mesura que anava aconseguint territoris, es anava atorgant títols, perquè després de prendre Carcassona, ell mateix es va autoproclamar dels comtes de Carcassona. Va prendre Toulouse i es va autoproclamar comte de Toulouse. Però, en una de les vegades que ell va anar a lluitar a altres territoris, Toulouse se li va sublevar, van tornar a donar entrada al verdader comte de Toulouse i llavors ell no li va tocar més remei que tornar a recuperar. I justament amb el segon setge de Toulouse, un diumenge sortint de missa va pujar un turó per mirar les muralles i aquelles coses que passen una cada 10 dies. Una persona que manipulava una catapulta de defensa va dir a veure si va llançar la pedra i va deixar a Simón de Montfort sense cap. Possiblement repetiria el tir 10.000 vegades i no, però aquell dia va dir que